Amb aquest projecte en residència, l'objectiu és fer que l'art contemporani entri a les aules. No és ni un taller, ni és un artista que ve a fer la seva obra, sinó un projecte conjunt. Quan van venir les creadores, doncs vam treballar diferents temes, com per exemple els heterònims, els moments de plom i plata, els itineraris. El procés de la creació en general requereix un temps d'observacions, de reflexions, en aquest cas, sent tantes persones, 19 estudiants i a més nosaltres i un professor de per mig, significava una posada a punt de moltíssimes coses. Però per nosaltres era molt important que entenguessin també que amb l'art no tot és fer, sinó que hi ha molta preparació, molta reflexió, molt pensar, buscar. Poder buscar connexions de gent del barri per col·laborar, que això va ser magnífic. Hem tocat molts temes i ara n'hem triat el de plom i plata i és del que va el nostre projecte final. Vam decidir crear un seguit de peces, d'alguna manera de material tèxtil, que es tinguin relació amb el seu cos, amb el cos de l'altre. És com moltes petites obres que s'ajunten que són una gran obra. Llavors utilitzem per totes les obres com una mena de tela que és platejada, que fa referència als moments de plata, que són els moments bons, i després també en moltes utilitzem guata perquè així com les omplim. Doncs abans mai hem treballat d'aquesta manera, doncs ha sigut una nova manera de treballar. I sí, és veritat que com hem fet tantes activitats, per exemple hi havia algú que se li donava millor, no sé, o cosir, o tallar, llavors tothom podia participar. Sí, posava de la seva part. Conèixer també què està passant en un grup determinat, en un barri determinat, en una escola determinada, en un grup de molta diversitat, per nosaltres ha estat una experiència de coneixement molt important. Jo crec que és una experiència única que no tornarem a fer mai, llavors ho estem intentant aprofitar i sí que els primers mesos va ser molt caòtic, però ara ja està com més, ja tenim més clares les idees, sabem què hem de fer i hem après com més coses sobre l'art i sobre l'art contemporani.